Hola, nens i nenes de l'Escola Ipsi. Sóc en Carles Sala i aquest és el meu últim llibre, Capità Lluc, publicat per l'editorial La Galera, i amb el qual vaig tenir la satisfacció de guanyar l'últim premi Folch i Torres. La història del Capità Lluc és una història que parla d'una colla de nens i nenes que viuen a Vila Remota de Dalt i Vila Remota de Baix, que, com us podeu imaginar amb aquests noms, són dos pobles molt remots, molt lluny de tot, molt lluny dels teatres, molt lluny dels cinemes, molt lluny de les llibreries, de les biblioteques, i molt lluny de l'oceà, també. I que precisament per això, perquè són tan lluny de l'oceà, doncs els nens i nenes d'aquest poble no l'han vist mai, o no hi han arribat mai. I entre altres coses perquè els seus pares i mares estan molt atrafegats competint entre ells, entre els del poble de Vilaremota Dalt i els de Vilaremota Baix, estan massa atrafegats amb això i els hi sembla que no té cap importància que no hagin vist mai l'oceà. Que és a 2 dies de camí, és una mica lluny, però que hi ha altres coses més importants, que més que és molt lluny, que és molt lluny, diuen que és molt lluny i altra feina tenen. Però bé, la cosa canvia el dia que el mestre de l'escola, en distret, doncs els hi diu una frase que els canvia una mica la manera de veure les coses, en els nens i nenes, els hi diu que la distància dels llocs, la llunyania dels llocs, no depèn tant de la distància, sinó sobretot de les ganes d'anar-hi que es tinguin. I ells tenen moltes ganes d'anar a l'oceà. I per això, doncs, bé, a partir d'aquell dia, amb la complicitat d'uns quants avis, doncs construeixen aquest carruela i un carrobici, i encara construiran algun altre carruatge, potser, amb els quals escapar-se per aquella baixada, per descendir, baixar des de dalt, des de les viles remotes fins als oceans, i intentar arribar fins allà. I bé, hi ha la particularitat, encara que no és el tema del llibre, doncs que el tema principal, però que en Lluc és, entre altres coses, és sec, i per tant ell no va veure, a intentar veure l'oceà, sinó que va intentar conèixer-lo, percebre'l amb els altres sentits, no? Olorar l'olor de mar, escoltar les onades, tocar l'aigua, bé, percebre el mar de la seva manera. I bé, això no ha canviat l'argument de la història, però el que sí que ha canviat i força és la manera com està explicada la història, perquè està explicat en primera persona, que vol dir que ho explica en Lluc, que és el protagonista i el narrador, i per tant, doncs, bé, ho he hagut de tenir present tota l'estona a l'hora d'explicar-ho, de veure quin sentit s'ha de servir per explicar el relat. I bé, això és el llibre, espero que si llegiu us agradi força, o us agradi molt, que us ho passeu molt bé, i a veure si arribeu a l'oceà. Molt bé, Sant Jordi.